Què tal? Bé, només era explicar-vos que és un projecte personal, molt, molt personal i no ho fem per guanyar diners perquè no hi ha un duro, però ho fem perquè ens donen la gana i perquè ens fa il·lusió. Aquest projecte es diu Bel Tempo Records i és una discogràfica de música clàssica. La idea aquesta va sortir al temps de Vi,